Recordando las mariposas. Així és el títol de la nova, obra que està a punt d'estrenar-se, bueno, este mateix dissabte, a les 7 de la vesprada. I així tinc a la directora, Macrina, què tal estàs? Hola, molt bé. A directora, actriu, també la ideòloga de tot. Agrant el teatre, també ho faig tot. Multiusos. Sí. Acompanyada de dos dels personatges, no? Si tenim el protagonista i a sa mare. Bona tarda. Sempre la mare darrere. Sí, Nacho i Mila, benvinguts. Què tal esteu? Bien, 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 muy bien. Sí? Nerviosos o no? No, no. Ay, yo siempre digo que la gente que sale un poquito nerviosa, si no estás nerviosa antes de ir a cenar y vas de sobra o no. Ya tengo yo sus nervios, pero sí, yo creo que ella los guarda todos. No tiene por qué. ¿No? No. Això és que no n'hi ha respecte. No, això és que tenim una bona directora. Oh, ho arreglar. Tenim una persona que ens dona molta confiança. Tenim uns assajos. I sobretot per mi és sortir a passar-t'ho bé. A fer que la gent s'ho passi bé. Així de mare. Però el que estic veient és una obra no molt dramàtica. Michi-michi. És més drama que comèdia. Jo estic més acostumbrada a fer comèdia, musical, sobretot. I esta és un reto per a mi, perquè jo que sempre soc més payasa, esta no, no és aixina, no és... Té més drama que altra cosa. Doncs mira, no sé si vas a fer-los passar molt bé o... Bueno, però passar-ho bé veient algú que els interessa. Que es disfruten. No, no vull dir passar-ho bé rient, no? Sinó estan allà i a veure què passa i com acaba i... Això és passar-ho bé una tarda de dissabte. El... Veritat. La vespre del dissabte, a les 7 de la vespre, en el teatre... El Teular. El Teular. El Teular de Cocentaina. Sí. Aixina que és agarrar el cotxe o és la gent de Cocentaina, arrimar-se fins allí i disfrutant d'una gran obra. Que tracta sobre un tema molt actual. No sé, Aixina Macrina, conta-nos a veure com el va sorgir la idea, en què el vas inspirar i de què conteu ahí. Bueno, esta obra té molt de la meva faceta de psicòloga, que també soc psicòloga, a més de farandulera. I bueno, a mi em va eixir la necessitat de contar alguna cosa a la gent. I en el teatre tinc una gran arma per contar coses a la gent perquè arriba a més gent. Bueno, jo m'adonat que la gent d'avui en dia es fa malalta emocional. Hi ha molta malaltia emocional. Estic tractant ja amb xiquets xicotius, estrès, ansietat, depressió, i estem parlant de xiquets, i més en majors. Per què, al final, per què es fem malalts i per què entrem en tot això? Pues perquè estem en una societat que per una part sí que és molt intel·ligència emocional, parla molt de les emocions, està molt de moda, però per una altra part està la competitivitat, el que és diferent, som molt cruels en ells, el postureo Facebook, Instagram, redes socials, on tots mostren la millor cara i per favor no mostres res més que no siga això, tots som felices, guapos, simpàtics i estupendos i no te salgas d'ahí perquè això està aixina. Entonces, el que és una mica més sensible, més diferent, té algo diferent, si anem molt a per ells. Entonces, n'hi ha una tendència al borreguisme, que diem, tots anem a ser acceptats, a no opinar massa per si a cas i a no eixir-se'n de la norma. N'hi ha una por a ser diferent, a eixir-se'n de la norma, a mostrar les nostres vulnerabilitats, estraguem molt les nostres emocions, perquè si eres massa content, fas el ridícul. Si estàs trist, eres un dèbil i un vulnerable. I anem a eixina. Entonces, esta obra parla de la importància de l'autoestima, de voler-se a mi mateixa, no de buscar que em vulguin els demés i m'accepten, sinó voler-me a mi mateixa, acceptar-me, ser autèntic, per favor, i ir conmigo. No? N'hi ha un conte que es diu Jo vull conmigo, que el contaré un dia sí, i explica als xiquets, primer, no buscar que t'accepten, sinó acceptar-te tu, que és molt important. I esta obra parla de com, si no t'acceptes i amagues el que eres realment, el fas malalt. Va un poquet d'això. I tot això s'ha reflexat en la figura de Nacho que representa a Miguel, no? Ell és un poc, conta'm qui eres tu i què... Pues a ver, Miguel siempre ha sido una persona que era un poco, pues, rollo el personaje que hace ella de Ana, que se complementaba muy bien, porque tenían una vida que no era seguir los cánones de la sociedad como tal, de tienes que tener un trabajo estructurado, hacer lo que hace todo el mundo, sino que simplemente... pues vivían, él componía, ella pues le ayudaba y tenían sus espectáculos en la cabeza, hasta que un día pues rompen
y Miguel se deja un poco más llevar por lo que es la sociedad, ¿no? Pues acaba en el borreguismo, él pues acaba en un trabajo que no le gusta, muy monótono, y la historia va de cómo después de 14 años de que rompan y que él ya está en su rutina y aburrido y sin vivir, ella llega y pretende que Miguel vuelva a ser lo que era antes, que rompa con toda la rutina que tiene marcada y vuelva a ser ese compositor que tenía sueños, y la historia va un poco de cómo él intenta volver o no a lo que era. ¿Conseguirá, no conseguirá? Ahí estará la historia, ¿no? Es una pelea, es una pelea. ¿Tiene ahí alguna fotografía? ¿Puede ser de alguna sala? Sí, sí. Sí, de los ensayos, sí. Pues ahí está ell, que és que, pues això està... I ahí estàs. Bueno, i pel mig, tu has tornat a la seva vida i et trobes en la exsogra, que és guapeta, no? Que en aquest cas és Mila. A veure, les mares que m'esteu sentint, per favor, quina mare no li ha tallat la fruiteta al seu fill? Quina mare no li ha escalfat els mitjonets a la lumbre perquè un dia ve amb fred? O li ha portat el cafè al llit? El Colacao. O... Però això... No volia dir Márquez. Però això... No volia dir Márquez. Això... Quina mare no ho ha fet? En 30 anys. O sigui, quan el fill té 30 anys. A veure, no. No, el manual de les mares no posa que té que ser fins a una certa edat. No? Jo no sé quin tens tu, No sé quin manual t'han donat. Pues esta sobra tenim. Diguem-ne que la senyora Àngeles és així. És una persona... Molt protectora. Molt, massa protectora, d'acord? I clar, és una cosa que jo, que personalment no ho soc... gens ni mica, no sóc gens protectora, és el que potser m'ha costat un poquet, no? Sí, perquè jo més que donar-li un Colacao li donaria un parell de bofetades a veure si espavilava. I clar, hi ha un conflicte entre la seva manera de ser, també és una persona que està molt sola, que depèn molt de la cosa emocional del seu fill. Ella no vol que surti de la mitjana, ella vol que sigui com tots, que ningú no tingui res a dir del seu fill. Clar, xoca amb l'Anna, perquè l'Anna vol remoure coses que ella vol que estiguin enterrades allà. I està, hi puedo leer. És que si no és spoiler. Sí, sí, sí. M'encanta, estàs vivint ahí el personatge. Sí, sí. Que és completament l'antítesis en el que tu eres, podríem sí, dir. Sí, sí, total. L'altre dia el meu fill va veure un poquet que van pujar al Face, no? En el que jo, cadascun es presentava, i diu, mama, no ho fas malament, però no eres tu. Bueno, pues, mira, a mi em va agradar que m'ho digués, perquè vol dir que no sóc aquella senyora Àngels. També té raó. M'explico? Vull dir, no ho sóc. Jo crec firmament que els fills s'han d'equivocar, que a base d'equivocar-se aprenen, que han de ser autosuficients, que han de ser tot el que aquesta senyora no passa per l'ull de l'agulla. I què diu l'altra novia que tens? Perquè està, com li diuen? Laia. Sí. Laia, què t'aporta? Què el diu? Pues Laia era un poco más el prototipo de persona que le gusta a mi madre. Más de seguir. Más de seguir el camino. Molt bona nena, molt bona chica, nena. Pero Miguel, al fin y al cabo, no es feliz, no es feliz tampoco con Laia. Entonces, pues es un poco también la historia con ella, cómo va un poco que se vea, que aunque Miguel intente seguir también el camino que quiere seguir por estar con la sociedad, al fin y al cabo lo que no es feliz, que es de lo que se trata, ¿no? Está tot basat en moltes històries que t'han contat a tu, no, Macrina, el que estàs dient. És un poc reflex de la societat. Jo he après molt de gent que ha vingut a teràpia dient més que sóc dèbil, és que sóc poca cosa, és que em ve gran. I és que quan els coneixes el que són és excepcionals, són excepcionals. I a voltes la societat s'encarrega de fer-los creure que el que són és al revés, no? I és que aquesta sensibilitat especial que tenen és excepcional, és que és el que fa falta, és que són precisament l'antiborrego perquè són sensibles, són detallistes, són, no sé, humans, és que és el que fa falta en la societat i els fan creure que no valen res. I moltes voltes venen, jo els ha batejat com a que són genios, perquè un genio és algú que té una capacitat genial. I a mi m'han ensenyat molt, i jo, n'hi ha 4 o 5 persones en teràpia que jo els he dit, tu eres un genio. No moltíssimes, però sí n'hi ha unes quantes persones que jo els ha batejat com a genios, i jo he volgut, en el seu permís, posar en esta història, estan enmascarados, no? Sí. Però contar com ells han eixit d'aquesta història, no? En la que venien sentint-se una bazofia, i que no valien res i que al final van descobrir que realment sí valien i que simplement són sensibles
i simplement tenen una altra sensibilitat i no els interessa el que els interessa al resto de la gent. I no per això n'hi ha que matxacar-los, ni que al revés, que tenen moltíssim que aportar. I a mi m'han ensenyat tant que és que jo tenia que dir-li igual món. Tenia que dir-li igual món. Con les pel·lícules d'Antena 3, basado en hechos reales. Basado en hechos reales. La muerte de una nuera por la explosión de una suegra. Ni a un pique. Ni a drama, ni a drama. Ni a drama. No, no, pobre. Que em protegisquin al meu fill. No sé el que estem veient ara ahir, és el tràiler? Estem veient el videoclip de la cançó oficial de l'obra. Intentarem cantar, si jo tinc la veu medio bien, perquè jo ha volgut, la música per mi sempre forma molta part de les emocions, i ha volgut clavar-me en el cap de tots els personatges i han fet tota una banda sonora en l'obra. N'hi ha 15 composicions musicals que ens han compost a posta i en certs moments de l'obra, pues com en una pel·li, acompanya de fondo la banda sonora de lo que estan contant. I mos han, sí, i mos han fet, també per a clavar-se en el cap de les persones que van apareixent, mos han fet tota una sèrie de vídeos digitals que quan estan parlant és tota una alegoria de lo que hi ha en el seu cap. I ha sigut una faena de xinos, però és que estic superencantada. O sigui, que no anem a veure simplement a 10 actors damunt d'un escenari, sinó un gran espectacle. Audiovisuals, amb música... Per mi és molt especial aquesta obra, i el dic perquè té una part meua important, no és solo ficció i ja està, té una part de lo que jo he après i de lo que m'agradaria que aprenguera el món. Aprenguera, al final tots ho sabem això, però que ho reflexionara el món, i ha volgut anar més allà. Entonces, pues, ja el dic, ha sigut 15 composicions musicals, totes inèdites, en una banda sonora en música que a més farem un CD, perquè és que són precioses les cançons, van en les emocions de tots els personatges. Hi ha una cançó principal que sí que té lletra, és l'única que té lletra, que és dels dos protes, el que passa és que ens l'ha compost Paul Blest i en el videoclip canta ell, perquè sempre té millor veu que nosaltres. Paul Blest, sí, la tu, veritat. No? Paul Blest sóc jo, perquè ha agarrat la seva camiseta sense voler, però li faig propaganda. Però jo em pregunto, per què ella té la seva samarreta? Per què Paul no té la seva... No, ella aprovecha, Veus, fill, carinyo, jo què et dic? Que és una golfa, ja, que és una golfa. Ja. No, carinyo, no. I, jo te pelaré la fruta. I res, i després tota la feina de xinos que han fet en edició de vídeo i digital, de clavar-se en el cap dels personatges, de clavar-se en el cap d'ell en certs moments que té de malaltia emocional, de tots els genis que van passant, contant la seva història i en la pantalla es clavem en el seu cap, per mi ha sigut superespecial i no sé, em fa molta il·lusió, és molt especial aquesta obra. Entreu també temps. Pues és que dormir no fa falta. No, està sobrevalorat. Perquè si no les arrugues comencen així. Ja, pues ja, mira. No, saps què passa? Que al final és com tot. Quan vols, treus temps. Jo, pues, per exemple, no vaig al gimnasio, tengo que reconocer, ja sé que hay que ir, però jo, per exemple, això sempre tinc excuses. No, per això, ui, no tinc test, tinc que matinar, tinc que no sé què, però això, com m'apassiona tant, dona igual si després per l'ànima de quedar 3 hores, o dine mentre estic escrivint, o no sé, m'agrada tant, i els fills de setmana li dedique, a mi m'agrada, entonces... Ara, ara entens perquè els altres no tenim nervis. Però tot ella, no? Tot jo. A veure, ella ja no és perquè estigui al davant ni res, jo sóc, em sembla que l'última que s'ha incorporat a la companyia. Vale? En principi jo no sortia, sortia una altra persona, i he arribat de pressa i corrents. I he après molt de Macrina, ella porta a l'escola, ens porta a nivell de classes de nanos, estem preparant una obra de nanos, una obra d'adults. Vull dir, i a sobre, això. I també gravem els teus cuentos, que sí. Tenim, crec que són 6, els tenim preparats per a començar a llançar-los. Ja van començar a llançar un o dos fa temps, però de si poquet els tindrem tots i començarem a emitir-los més en una societat més normal, perquè van tindre ahí, que venim d'una època... És es que hi ha moltes festes, hi ha moltes festes, molta cosa, sí. Per això ella viu el teatre, ella, encara que no vulguis, quan estàs al seu costat, respires teatre. Sí. No? I això fa que, bueno, sortirà com sortirà, tindrem fallos, perquè som persones i s'ha de tenir en compte que ens han de venir a veure amb els ulls amables, un poquet amables, no? Però, els tomàquets que es queden a la porta. Els tomàquets a la manida. Però, sobretot, és un projecte amb molta il·lusió, amb molta feina, i és un projecte que és per això. Hem de sortir a disfrutar el projecte. I ja està. I anar amb els ulls sense predisposició, perquè llavors us sorprendrà molt, molt, molt l'obra.
Molt. Bueno, jo crec que qui no s'hagi convençut sentint-vos i sentint-te a tu, Mila, és perquè estaria... És cariño, com tu mare tiene poder de convicció. Pues ya te digo yo que no te conviene. Yo te lo digo yo, la Laia. Bueno, la Laia, cariño, ya, la Laia. Ya veremos, ya bueno, veremos. Dice que conegam a la Laia, ja veurem. Ja que la gent decidisca. Anem a fer una cosa, el dissabte tots, a les 7 de la vespre, en el Centre Cultural del Teular de Cosentaina, i ahí podem triar entre Laia i Macrina, com es diu el teu... Ana. I Ana, entre Laia i Ana, no? I ahí ja decidirem. Ja està. Yo soy la verdadera víctima de esta historia, estoy bueno que bueno. No. No, perdona querida, la verdadera víctima soy yo. Uy, uy, uy. Que me tenéis ahí, pobre, me ninguneas. Bueno, tenéis que venir. Me llama señora. Que cada uno juzgue ya luego lo que después quiera. De bueno ya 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 lo bonito que yo he enseñado a algunas personas, tipo te, esta y Xina, y lo que más me ha encantado es que ningú m'ha dit lo mateix de la... O sea, cada uno tiene una persona, una opinión. Una opinión completamente diferente de lo que va a la obra. Y eso es que me ha encantado, porque es tan personal, tan de una mateixa, que eso me va a encantar. Pero s'entén. Encara que digui tot això, ara a veure si la gent es pensa que és una obra de Hitchcock. És que quan parles de sentiments, la gent cada un s'interpreta d'una forma, perquè cada un viu les històries d'una forma diferent a l'altra, i això és molt positiu. Perquè siguin la mateixa història, que cada un la veja des d'un punt de vista diferent, és molt bonic també. Doncs d'això es tracta, de compartir històries i sentiments amb molt de carinyo i amb molt d'amor al teatre. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. El dissabte es vegem al Centre Cultural Teatre de Cosentaina a les 7 de la tarda. Que tingueu molt d'èxit. Gràcies. Bueno, ja ho sabem, segur que l'obra és un poquet aixina que entrarà dins del cor i farà pensar, però s'ho passaran molt bé, han vist que bé s'ho han passat així un momentet. No sé, per exemple, perquè anem a parlar d'una escola, una escola d'esport, de bàsquet. Que hay en mí, guías la locura en mi interior, sería sin ti, secuestrado por la inspiración, de ti aprendí. Que en mi mundo yo tengo el control. Hasta ti, a tu lado ellas vienen a mí, contigo ellas vienen a mí.